Començarem un viatge a un planeta molt especial. Un planeta on experimentarem sensacions sorprenents. El planeta Tranquil·litat. Podem arribar-hi tant de dia com de nit, però ho hem de fer a través de la nostra respiració. Tanquem bé els ulls i agafem aire pel nas. Inflem bé la panxa i traiem l'aire lentament per la boca. La respiració cada cop serà més lenta. Mentre respirem, notem que el nostre cos s'eleva a poc i viatja cap a l'espai exterior. Ens sentim segurs i valents. Deixem enrere allò que no ens fa cap bé. Els neguits, les preocupacions, els problemes. Notem que cada vegada som més lleugers i volem més amunt. A poc ens acostem als estels. Aquests ens acompanyen i ens guien amb la seva lluentor fins a arribar al planeta Tranquil·litat. És un lloc màgic i preciós. Aterrem amb els nostres peus damunt de la gespa i notem les seves carícies als dits i a les plantes dels peus. Comencem a caminar pel planeta. Ens sentim alegres i tranquils. Notem les olors del paisatge. Agafem aire i el deixem anar. L'olor de les flors que ens envolten. Escoltem el so de les aigües d'un rierol i caminem fins allà. A l'aigua del riu, com si fos un mirall, hi veiem la nostra imatge reflectida. Observem com la nostra cara es mostra feliç i tranquil·la. Agafem aire i ens diem per dintre: «Soc aquí». I quan traiem l'aire, diem: «Estic en calma». Soc aquí. Estic en calma. Soc aquí.